una gran producció, evidentment bona, ningú ho discuteix això, però va tenir molta sort. Va tenir molta sort, perquè va ser estimat, va ser aplaudit, va ser premiat, no sé per què, deixeu-me que us el llegeixi, el 66 el Premi Ausiàs Marc de Poesia, el 75 la Lletra d'Or, el 1978 el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, el 82 la Creu de Sant Jordi, el 90 el Premi d'Honor de les Lletres Valencianes, i ja com a honor pòstum, la medalla d'or al mèrit de les Belles Arts del Ministeri de Cultura. O sigui que realment estem parlant d'un personatge que se va sortir. Era bo, però va tenir molta sort, va ser estimat, va ser aplaudit, va ser premiat i va ser... Mireu, ens trobem aquí, justament, és un senyal inequívoc de les requestes, de la complicitat que promou aquest personatge i de l'amor que el país li té, sobretot el País Valencià. Bé, ara explicaré breument una mica la seva història. Ell va néixer a Burjassot, això ja ho sabeu, fill d'una família treballadora, el seu pare era forner, la mare feia les feines de casa, i ell deia que recorda els hiverns a casa seva fotent-se de fred, diu que feia un fred horrible, i que un ambient una mica trist, recorda els Nadals molt tristos, en fi, és igual, va anar fent. Ja de molt jovenet, ja va escriure coses, i llavors en unes converses que va explicar amb un d'això, diu, jo ja escrivia en català, perquè tenia un veí, a casa, catalanista, valencianista, per tant catalanista, que tenia molta literatura catalana a casa i li anava passant. I ell diu, jo de molt jovenet ja escrivia en la meva llengua, cosa que no feia ningú, fins al punt que una vegada a l'escola, quan ell encara era un nen, el mestre els va dur a fer una volta pel poble i els va tornar a l'escola i diu, ara feu una redacció del que heu vist. La fa en català. Insòlit, estem parlant de fa molts anys enrere, i ningú l'escrivia aquesta llengua, o ben poca gent, diguem-ne. I el mestre, que era castellà, al veure que estava tan ben escrita, el va felicitar. Imagineu-vos, per tant, quina anècdota més curiosa de la vida de que això no és gaire conegut, perquè, esclar, ja s'entrà una mica a fons de la vida d'ell, però ell deia, és que jo tinc, de fet, he après el català tan ràpid i tan de pressa i tan de jove com ho vaig fer amb el castellà, que és la llengua escolar i la llengua de tot arreu. Bé, va venir la guerra, ell era molt jovenet, tenia 12 anys, ja escrivia, ja va escriure una obra de teatre, ja va escriure una sèrie de coses, però de fet va ser en acabar la guerra que llavors ell va començar a escriure llibres, en va fer molts, no us anomenaré perquè són molts i molts els que va començar a fer. Aleshores ell ja va fer un article per una revista i tenia la vocació de ser periodista. Com que allà on ell vivia no es podia estudiar, se'n va haver d'anar a Madrid a estudiar la carrera, becat, la carrera de periodista, i la va acabar bé, llavors va anar a la Mili, va anar a Navarra, i després ja va tornar i es va instal·lar a València. Aleshores allà va freqüentar els cenacles, diguem-ne, culturals d'allà, catalanistes d'allà. Hi havia en Joan Fuster, hi havia en Xavier Casp, hi havia la gent, diguem-ne, intel·lectual que, en fi, es movien en un ambient catalanista. Dic això, és curiós perquè el Xavier Casp, que en aquella època escrivia poesia en català i era un valencianista, amic d'en Joan Fuster, diuen les males llengües, i això no sé com va anar, però va fer un canvi radical. Diuen si va ser per enveja que en Joan Fuster va tenir tant d'èxit a partir del llibre aquell que va fer de Nosaltres els valencians, tot plegat. Llavors ell es va sentir com postergat en Xavier Casp. El cas és que tot el que en Xavier Casp havia fet pel català i per la llengua i pel país, ho va fer a la contra. Llavors es va convertir en una mena de cabdill del blaverisme, del dir que el valencià no té res a veure amb el català, és una llengua diferent, que no tenen res... Imagineu-vos, va militar en l'anticatalanisme, tot i que de jove havia militat justament... Bé, m'estic allargant i no val la pena. Anem ràpid. Bé, un cop amb la carrera acabada, els tallers,
comença a treballar a les províncies on va anar fent amistat amb tota aquesta gent que us dic. Va acabar sent cap de redacció del diari aquest de les províncies. Guanyava la vida amb això. El que passa que fixeu-vos com són les coses i com és el tema a València. Aquí ho tenim fotut, però és que allà ho tenen molt pitjor. Justament, quan li donen el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes al 78 aquí, a Catalunya, el foten fora de les províncies. Ell diu que és que em van fotre fora com a venjança perquè havia guanyat un premi a Catalunya. Imagineu-vos com està d'enverinada la situació allà baix. I ara amb el PP i Vox que tenen un torero conseller de Cultura, vull dir que m'explicareu, no?, com està d'enverinada la cosa. Bé, ell va continuar fent molts i molts llibres i molts van fins al final. Quin tipus de llibres feia? Bé, de tot. De fet, diuen, i és evident, que escrivia en una llengua molt casolana, una llengua fins i tot dialectalitzant, vull dir, tal com parlaven, que fins i tot a vegades en Joan Fuster deia potser el fet d'escriure tant, potser això no et permetrà, diguem-ne, sortir del món valencià, però es va equivocar amb Fuster, perquè imagineu-vos fins on s'ha projectat que a tot arreu, quan dic a tot el territori català i fins i tot fora d'aquí es celebra la Festa Estellers, que com has dit tu és de l'any 10 va començar a fer-se la Festa Estellers, o sigui una altra mostra de com l'Estellers diguem-ne ha arribat a tanta gent escrivint amb la seva llengua col·loquial, la seva llengua de casa, i els temes que tocava bé, i amb això acabaré perquè clar, com que som molts a llegir, llavors potser això ens allargaríem massa. Acabo. Utilitzava una llengua plana, una llengua fins i tot vulgar, i els temes eren els de cada dia. Ell era com periodista que era com fer una crònica de la vida diària. Parlava de la misèria de l'època de la postguerra, parlava de la fam, de les dificultats econòmiques, parlava de l'amor, parlava de la mort. Ell estava molt tocat pel tema de la mort. Ja de jovenet li va morir l'avi i això el va marcar molt. L'avi, fixeu-vos com va morir, el va matar un germanastre de l'avi per una qüestió d'herència. Li va disparar un tret i el va matar. I això amb ell, el nen, era molt menut, vull dir, era un nen petit, però aquest record de la mort de l'avi per una tragèdia d'aquesta magnitud el va marcar profundament. I tant parlava de la mort que fins i tot va parlar de la seva. Va arribar a escriure un poema de com li agradaria a ell que l'enterressin o que el cerimonial que li fessin. I una cosa que el va marcar molt profundament va ser la mort de la seva filla, una nena, va morir amb mesos de vida. Jo tinc una mort petita. Aquest poema és escruixidor. No sé si algú de vosaltres el recitarà o no, però en tot cas, si el sentiu, veureu que jo tinc una mort petita, la mort de la nena. Bé, el tema de la mort, el tema de l'amor, i curiosament ell va parlar, com que ja dic, de peu pla, parlava del sexe, cosa insòlita, perquè no s'havia donat en la literatura catalana un atreviment de parlar d'aquests temes, diguem-ne, tan descarnats, no? Tan habituals, tan humans, però que ningú en parla d'això en poesia. En canvi, ell en va parlar de l'amor, del sexe, de l'amor frenètic, ens rebolcaven per terra, en fi, una sèrie de manera de dir que això va causava realment impacte. I després, esclar, un dels èxits, és a dir, allò pel qual va ser més atacat va ser alhora allò que li va donar més fama. Va ser atacat per el seu compromís amb el país, amb la llengua, amb la seva terra, i parla molt de la seva terra. I esclar, això va ser com, a veure, tots els pobles necessiten ídols, necessiten algú que representi. I esclar, la joventut, diguem-ne, la gent valenciana, conscient del país, el va agafar com a ídol, com a símbol, i això també el va projectar molt més enllà del que potser hauria funcionat en una altra situació. Ara, alhora, penseu que va tenir molts enemics també, justament per això, per la seva defensa de la llengua. Però no és que ell fes mítings i fes... No, senzillament escrivia, però escrivia en la llengua del poble. I això allà no sempre és bon vist. Fins al punt que a Burjassot, allà on ell va néixer, li van voler fer un homenatge, però no me'l feu, li van voler fer un homenatge i li van fer un bust
primer en fang, que després el van convertir en bronze, van tenir un bust al carrer. Doncs hi van fotre una bomba, va saltar aquell bust. Al cap de 2 mesos o 3 d'haver estat inaugurat el bust, el fill predilecte, en Vicenç Tallers, alguns fatxes d'aquests, li van destruir el bust. I ell comenta que van patir molt perquè trucaven a les 3, de la matinada a les 2, si agafava la dona no li deien res. Qui hi ha? Perquè esclar, si truquen a aquesta hora no saps si ha passat alguna desgràcia, potser és alguna cosa important. Clar, s'aixecaven i qui hi ha? Penjaven. Si l'agafava ell, hijo puta, que és un cabron, tal, i penjaven. Vull dir, allò que en segons quins ambients li va causar tant de dolor, justament aquest mateix tema és el que va fer que es projectés amb aquesta força com el poeta nacional, del País Valencià. Del País Valencià hi ha de tot arreu, de Carpireu, de Rubí, enteneu? Vull dir, ha traspassat, ha arribat a tot el territori, tot arreu es celebren festes estellers, sopars estellers, van començar amb 3 pobles, després l'any següent hi eren més i més, i 70, no sé quants jo, no? La veritat és que no sé ara a quants llocs del territori català es celebra la festa estellers, però és a molts llocs, fins i tot a fora. A Brussel·les, també s'ha celebrat a Colòmbia, no sé on, i en llocs de fora també han celebrat, allà on hi ha catalans que s'organitzen, doncs organitzen una festa estellers. Jo crec que amb això ja queda una anècdota. Permeteu-me que expliqui una cosa divertida que quan li vaig sentir amb ell em va fer molta gràcia. Ell patia de les cames, li feia molt de mal, tant que el van haver d'ingressar a l'hospital. I ell feia tant de mal que desitjava una cama, l'esquerra em sembla que era, que li tallessin. Fixeu-vos, volia que li tallessin la cama perquè ell tenia la idea que en Valle Inclán li havien tallat un braç i li havien enterrat el braç del Valle Inclán i llavors li havien regalat un diploma al Valle Inclán, com a mèrit, el que sigui. I ell tenia la idea que si li tallaven la cama, li enterrarien la cama i també li donarien un diploma. Sí, aquest és jove encara, i això li feia il·lusió tenir un diploma. Imagina't, després dels premis que ha rebut, no? Però amb la il·lusió de tenir un diploma. I recordo pel que va dir, que estava a l'hospital i li deia al metge, què, com s'encuentra? I diu, que em tallin la cama, desitjo que em tallin la cama. Que li tallin la cama. Bueno, ja li tallarem, va dir el metge. I darrere hi havia una monja, que ell no la va veure, després això ell ho va explicar. I bé, el cas és que l'ingressen, no es preocupi que li tallarem la cama, i anaven a tallar-li la cama. I diu que ell el posen en el quiròfon i va veure la serra que li havien de tallar la cama. Clar, l'havien de dormir prèviament, però hi havia la serra. Llavors el metge, abans de tallar-li la cama, va fer una darrera prova. El va punxar en el dit del peu per veure si sortia la sang, no sé què, bueno, en fi. I va veure que sí, que estava viu allò. I va dir, no caldrà tallar-la, aquesta cama la podem salvar. El cas és que el van tornar una altra vegada a l'habitació. I aquella monja que hi havia hagut d'això, al veure que el portaven, convençuda que li havien tallat la cama, clar, perquè el portaven del quiròfon on li havien de tallar la cama. I llavors la monja, quan ella està al llit, aixeca el llençol, diu, ¡oh! ¡La tiene entera! I ell diu, què, la tita? La pierna, milagro, milagro! I va sortir la monja per allà cridant, milagro, milagro, que la tiene entera. Clar, quan va dir, em va fer molta gràcia, per això m'ha agradat d'explicar-ho. I amb això jo acabo. Tot això que diu l'Enric, perquè em sembla que aquest poema és com per recordar una mica l'origen d'ell, no? A través de la figura de son pare. Es diu Pare. Pare, no sabies llegir ni escriure, no sabies lletra. Analfabet. Es diu això d'una manera expeditiva. Un mot que em fa un gran dany cada vegada que l'escolto. I l'entenc desdenyosament injust. Caldria matisar. Hom no pot dir analfabet impunament. Intuïtiu, em vares dur els millors mestres de Venusa, més endavant de Roma, i fins i tot em vas permetre anar a Grècia. Com t'ho podria agrair, pare? Em recorde, i tu dempeus darrere meu
Jo escrivia assegut a la taula. Miraves els signes que traçava jo com si anessis llegint-los o paint-los, no ho sé. De vegades em demanaves que llegís allò que jo havia escrit. No ho entenies, però ho intuïes. El meu llatí ja no era el teu llatí i callaves després. Ara, mentre escric açò, et sent al meu darrere, a les meves espatlles. Et tinc quan necessite. Per això he interromput un himne a Venus i t'he escrit açò, molt devotament, pare. Avui què faria 6 mesos? Ara que és ben de nit, filla meua, voldria netejar-me bé els ulls, ja saps, amb aigua i sal, rentar-me bé els ulls i llevar-me les mans, refregant-les després en un revidell ben aspre, filla meua, i posar-me darrerament a escriure't, així, senzillament, com qui es menja una poma, com qui es rasca un genoll, com qui xiula al capvespre, tot així, filla meua, ací, en aquest racó de la casa en silenci, la casa sense tu, filla meua. Jo no sé el que vull dir, jo no sé el que et vull dir, jo no sé res, jo només sé que vull parlar amb tu, romandre així tota la nit, tota la nit, tota la nit. Aquesta nit sense tu, filla meua. Ah, quina nit més gran, ja saps, la nit dels homes. I així estic, i t'escric paraules, coses i coses, coses no sé ben bé què són. Altres vegades tinc el desig d'agafar un paper i esgarrar-lo, sense adonar-me'n massa, pensant en tu, com si et veiés, filla meua, en qualsevulla banda. Mentrestant, van caient papers, trossos menuts de paper, no sé, coses. Ara faria això, trencaria papers, trencaria paraules, cada vegada fent els trossos més menuts, més petits, petitíssims, i més petits encara, deixant-los caure al sol, per damunt dels taulells, i així una hora i una altra, tota la nit així, tota la vida, tota la nit, tota la nit. És així, si us plau. Toc, toc. Qui és? La mort. La mort ve descalça, quan se'n va, d'us socs que van fer cloc, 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 cloc. Toc, toc. Qui és? Toc, toc. Qui és? Toc, toc. Qui és? Toc, toc. Qui és? Qui és? Qui és? Cloc, cloc. Cloc, cloc. El groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passava l'hivern i estiu, la primavera també. També passà la tardor i dies de pluja i vent. Ella tenia una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però en el poble on visqué, de mà en mà, al poble es passava una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament. I de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta, i ningú no ho va saber, que tenia aquella rosa, una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament, que fos cremada la rosa, perquè allò no estava bé. Varen regirar les cases, la rosa no aparegué. Van haver interrogatoris, ningú no en sabia res. Però com una consigna, circula secretament de mà en mà,
per tot el poble, una rosa de paper. Semblarà que em repeteixi de l'any passat perquè he tornat a triar un oratori del nostre temps i és l'oratori per la mort de Víctor Jara. Em va semblar que enguany es fan els 50 anys del cop d'estat a Xile i de la mort de Víctor Jara i de Salvador Allende i fortuïtament se suposa de Pablo Neruda, i només faré un petit fragment del pròleg d'aquest oratori per la mort de Víctor Jara. El nom de Xile el dic amb gran respecte per aquest poble que, de sota l'espasa, espera un febril betle. En un principi dic Xile i anomena els llocs on manca la llibertat, la digna i alegre convivència. Mediteu, ara. Un minut de silenci. Ningú no torbe aquesta pausa justa que la vida ens imposa. Xile, la rosa sobirana, el gerani d'humil prestigi. Dic Xile de puntetes i un mural es desperta. Mural d'un poble que ha viscut i vol viure dies d'escuma, amb els punts del salnitre foradant murs de l'alba. Car he dit pena, i molt més, sacrifici sols en dit Xile. Tot d'ombres foradades solemnement s'aixequen. Per Víctor Jara, per Salvador Allende, Pablo Neruda de cavalls i finestres, nits amargues de Xile. Poble de Xile, els pobles de la terra guaiten, vigilen, esperen que altra volta sigues lliure per sempre. Per Salvador Allende, nom sacre, afusellada a l'osa d'aigua matinera i plenària, ocasió de festa. Per Pablo Neruda, nom de vent i de vinyes de tardor lenta, d'un món que començava a viure amb ulls extensos. Per Víctor Jara, apaguem les espelmes per Víctor Jara. Les ninetes del poble, com llànties, ens guien. Res no m'agrada tant. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru al pimentó torrat, tallat en tires. Cante llavors distret, raona amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat, que el desgracia, sinó amb aquella carn mullar que té en llevar-li la crosta socarrada. L'exposa dins el plat en toncades incitants, l'enrame d'oli cru amb un pessic de sal i suca molt de pa, com fan els pobres. En l'oli, que té sal, hi ha pres una sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó. L'enlaire àvidament, eucarísticament. Mira en l'aire, de vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme, cloca els ulls i me fot. Vicent Andrés Estellés per mi és un gran referent, és el poeta dels sentiments en majúscula, és el poeta del dolor, però també és el poeta de l'amor. I jo he triat un poema doncs, que per mi és un dels més tendres que té, i es titula Els amants. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Ferozment ens amàvem del matí a la nit. Tot ho recordo mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte, encara em pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i tel. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos negligentment besant-te, ara un muscle i després el tassó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra d'anar a revolcons entre besos i errats. Què voleu que hi faci? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca i ignorem moltes coses. Les estances de Riba i les rimes de Beckett. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i
i que això no deu ser, que no estem en l'edat i tot això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en són perits ben pocs. Bé, jo he escollit dos fragments de l'Hotel de París i una mica està amb el que comentava abans el company, amb tota aquesta descripció de la part mundana de les tallers. A veure, diu així. Potser ha mort algú en el llit on em gité. Potser aquests tan sols varen embolcallar de moment algun mort, un pobre mort incògnit, mentre se'n feia càrrec al jutjat del seu cos. Potser ha mort algú que venia a resoldre un assumpte o unes coses. Algú ha mort, sens dubte, en el llit on em gité. Una nit qualsevulla, lluny de la seva casa, del seu poble, dels seus, del corral i els geranis, de l'esposa, dels pares. Algun adolescent ha dedicat a un any, de genolls en el llit, el seu càntic febril. Algú no s'ha agitat, passejant per l'estança, preocupat, fumant, despert tota la nit. Potser, alguna nit, ha parit una dona, ha plorat un infant, ha cridat una verge, s'ha perpetrat allò que en diuen adulteri. Potser, en aquell llit, va morir l'infant. Com hi ha el fill sense els pares i els pares sense el fill, i xiques al cinema amb les cames obertes i una mà entre les cuixes i el rosari en família. Hi ha el peó que es mata caent des d'un andami, i l'home que fa el pa, i hi ha qui porta un metre per saber el tamany escaient del taüt, i com hi ha els tramviaris que treballen la nit de Cap d'Any, i els forats de les piques, i hi ha l'ascensor amb una llum groguenc esperant. Mentrestant, la portera s'emborratxa de vi i pixa per l'escala, i la filla té por. I el marit està fent-ho amb la dona del metge, i els tramvies terribles amb l'enrenou dels ferros, i el metge que es dedica a trencar els anous. Mentrestant, la portera va pixant per l'escala i trucant a les portes amb un cop de mamella. I el fill de l'arpa, que s'ha mort fa 3 dies, plora i plora, i encén un ciri i posa el ciri a l'ampolla del vi i contempla la Loren. I llavors la Suïssa crida pel passadís, i el cosí la segueix bradant al canelobre. I la xica, que agita més aviat que mai. I un fred com una mà li puja per les cuixes. Hi ha un instant que pensa que té el cul més petit. I els veïns que s'han mort els dos intoxicats l'altre dia. I la dona i la filla no tenen ganes de menjar res i ploren com les rates. I el cosí i la Suïssa que dormen brutalment. I el canelobre encès i el cobertor encès, les cortines enceses i tot el pis encès. Els nobles cavallers enterrats en els claustres. Mentrestant, la portera pixa pels escalons. I el marit no pot més. I la dona del metge se'n va i agafa el metge i li diu fill de puta. I se'l fica entre les cames. I tot es pega a foc. I la nena que plora solta a la porteria. I les inscripcions obscenes dels comuns. I el crani rebotant per tots els escalons. Bona nit. Jo he triat la cançó de la lluna perquè és la lluna de la muntanya i a mi la muntanya m'agrada molt. Cançó de lluna. La lluna de la muntanya, la lluna que més m'agrada. Ai, com m'agrada la lluna de la muntanya. És una lluna molt neta, és una lluna molt clara. Com és de clara la lluna de la muntanya. La lluna de bosc i fageda, la lluna que ens agermana, la lluna de creure i mirar-nos a la cara. La lluna de la ciutat és una lluna gastada. És una lluna molt trista, és una lluna llunyana. Qui pot mirar la lluna amb una mirada franca? És un luxe innecessari, vés a la teua i a casa. Si la mires,
Et fotran un ganivet per l'espatlla. Et robaran la cartera, la muller i l'esperança. Però jo penso en la lluna de la muntanya, i em ser ric d'alguna cosa que jo no vull dir encara. Pense en un món on els homes es miraran cara a cara. Cada paraula que diguen serà més que una paraula. Pense en la lluna, la cosa que més m'agrada. La vida llavors tenia una gràcia no encetada. Ai, com m'agrada la lluna de la muntanya. La lluna de la muntanya, la lluna que més m'agrada. M'aclame a tu. M'aclame a tu, mare, de terra sola. Arrapa els teus genolls amb ungles brutes. Invoca un nom o secreta consigna. Mare de pols, segrestada esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'agafa a tu, el que més estimava, i canta el jorn del matí il·limitat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí, la sendera de llum. Sempre a la nit il·luminat en terc, un vell futur, una augusta contrada. Seràs el rent que fa pujar el pa, seràs el sol i seràs la collita. Seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat. Seràs la clau que obri tots els panys, seràs la llum il·limitada. Seràs confí on l'aurora comença, seràs forment, escala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tot esquinçat de l'emblema que puja. Seràs l'ocell i seràs la bandera. Jo pujaré piament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. Jo diria de les Tallers que sempre m'ha meravellat com del quotidià fa un món immens. O sigui, l'engrandeix tant i és una cosa totalment quotidiana. Jo he escollit aquest poema perquè aquest any fa 30 de la seva mort. I ell va escriure: em posareu entre les mans la creu, o aquell rosari humil, suat, gastat, d'aquelles hores de tristesa i por, i ja ninguna amenitat. Després tancareu el taüt. No vull que em vegin. A l'hora justa, vull que Burjassot, a la parròquia on em batejaren, toquin a mort. M'agradaria encara que alguna dona del meu poble isqués al carrer inquirint que qui s'ha mort i que li donin una breu notícia. És el fill del forner que feia versos. Més cultament encara, el net major de Nadalet. Poseu-me les ulleres. Tothom? Em sent bé? Sí. Jo vull agrair-vos que, com l'any passat, em convidéssiu al sopar i a la festa Tallers, perquè a Molins de Rei no la fem. Molt malament. I aleshores, doncs, per mi venir a la festa Tallers de Rubí és un plaer, és un honor, sobretot perquè Tallers és el meu poeta. Aquest any he triat Crònica Especial perquè continua sent el llibre de Meravelles, que és el primer llibre d'Estellers per arribar a les meves mans i que no he perdut mai. So que hem passat en vot, confusera, deia Ausias. L'amor de Manolete en els fulls del diari, mentre a Benimaclet jo estava esperant. O les execucions en un pati de Nuremberg, mentre et veia passar pel carrer de les Barques. Un amor en un temps, quin temps, oh, quin amor. Un amor inserit per a sempre en la història. El monestir de Santa Clara creixia en l'aire. El tibis ple de gent, la pudor de la gent. Les parelles eixien, duien les galtes roges. Les mares no sabien què fer per sopar.
Els pares escoltaven ràdios estrangeres i tots pensaven que era de 4 dies o de 4 setmanes a més posar, qui sap. Els fills feien l'amor en el buc de l'escala. El pare raonava amb la mare a la cuina. Embellia la mare sobre els paraula absurds. Blanquejaven les grenyes damunt l'os del seu fill. Cosa de 4 dies o de 4 setmanes. I passaven els dies, les setmanes, els anys. I la marxa de Mao pel continent de Xina, després vingué Corea, després vingué el Vietnam. El pare es va morir la mare. La filla es va casar amb un altre anys després. Algunes voltes troba aquell primer amant, cosa de 4 dies o de 4 setmanes, com si entre ells no hi hagués hagut la intimitat en el buc de l'escala, raonen dels seus fills. El meu va a l'institut, la meua té palloga. Han guanyat una trista, bruta civilitat. Dempeus en el carrer raonen quan es troben i cadascú segueix després del seu camí. Oh, l'amor insalit, quina cosa en la història. Jo diria 2, perquè avui ja m'havia fotut cosilles teies. Ara sí? Va, jo diria 2 dels molts que havia triat, perquè avui ja m'havia fotut altres, que m'agraden molt. Com a bona valenciana em declaro estellesiana i portarem la bandera d'Estelles a Calga. Per una banda us he triat, per exemple, que és un poema punyent, trist, que parla de l'amor, de la guerra, de la postguerra i de la cruesa. I l'altre, com a senyal d'identitat, així em pariren i així estic. Així em pariren i així estic. I com em passen certes coses, així les cante, així les dic. Així em pariren, així estic. Així treballo i done besos. Així agonitze, així em ric. Així defense unes collites. 10 veritats i 4 dites. Així em pariren i així estic. Pobre de béns, ric de dies. Pobre de versos, d'afans ric. Cant l'amor les parelles, que viuen, veuen i se'n van. Canto l'amor de contraband. Cant l'amor, cant els amants. No sé tampoc si això són cants. Dic les coses que venen, van. Tornen un dia, altres se'n van. L'esperança de contraband. Per exemple, entre aquells dos estats és tot de por. Els anys de la postguerra foren uns anys amants, com ho foren abans els 3 anys de la guerra. Per a tu, per a mi, per a tants com nosaltres, per als mateixos homes que van fer la guerra. La postguerra era sorda, era amarga i feroç. No demanava còleres, demanava cauteles, demanava pa, medicines, amor, anys de cauteles, de preocupacions i tactes, de pactes clandestins, de conformitats creades. Ens digueren un dia, la guerra s'ha acabat, i botarem els marges, i arrencarem les canyes, i ballarem els marges, arrencarem les canyes, i ballarem alegres damunt tota la vida. Acabada la guerra, fou allò la postguerra. S'apagaren els riures estellats en els llavis, i sobre els ulls caigueren teranyines de dol. S'anunciaven els pits punyents sota les teles. Un bull d'amor creixia tenes l'any repuix. Eren temps de postguerra. S'imposava l'amor. Eren temps de postguerra. Brutalment s'imposava sobre fames i cauteles. I fou un amor trist, l'amor dur, esguerrat, un sentiment. No obstant, redimir la vilesa que varen perpetrar, innocents i cruels, plens ja de cap a peus, d'obscenitat i fam. Res ja tenia objecte, la guerra, la postguerra. I qui sap el remat? Sols ens calia viure. I després de palpar-nos feroçment, brutalment, arribàvem a casa i duíem les mans brutes i encara es mirem ara les mans buides a voltes. I ara sentim l'espant que llavors ho sentíem. I plorem per aquella puresa que no fou, per aquella puresa que mai no hem pogut viure, que mai no hem pogut tastar en cap banda, mai. Com 15 anys el rector de Vallfogona, Vicenç Garcia, del qual es commemora els 400 anys de la seva mort, us llegiré 2 sonets d'ell. Són uns poemes barrocs. Exageració, sarcasme, burla. El primer, a una monja gravada de Barrola, és una descripció burlesca, terrible, macabra, d'una monja mossa morta.
Mala Pasqua us dé Déu, monja corcada, bresca sense mel, trepada celosia, formatge ullat, cruel fisonomia, amb més puntes i grops que té l'arada. D'alguna fosa us han desenterrada per no sofrir los morts tal companyia, quan eixa mala cara s'us podria i estava ja de cucs mig arrossegada. Però si sou de vermes escapada, perquè si heu menjat de les cucales, que de mal en pitjor la sort us porta, mantinga-us Déu la negra brollada, i adeu-siau, que en part que em naixen ales i em torno cort després que pic carn morta. El segon sonet, ens explica les activitats sexuals d'un mossèn, però jugant amb el doble sentit de les paraules. Res és el que sembla. Renunciant les arades i les relles, baixa mossèn Joan de la muntanya, padrí de gran ventura i poca manya, fiador de casades i donzelles. Fet un bou mans, anava sempre amb elles, i una que presumia de tacanya tant s'enjugà prenent-lo per la banya, que li clavà, i no gens per les costelles, ferida, i no per burles, la minyona per al remei comare s'ajuntaren, quan pren la llum, qual seda i qual agulla. Més, ningú vol la xica bellacona de quants medicaments li proposara, sinó que hi torna la banya com s'abulla. L'emotiu escoltar-vos recitar i recordar tota la riquesa que hi ha dins de la poesia d'Estellés. I a mi m'agradaria poder tocar, donant un poc com la cloenda amb algunes cançons. Aquesta cançó en la que he començat és un poema que vaig musicar fa temps, que no és d'Estellés, que és d'un coetani d'ell, és de Miquel Martí i Pol. És un tema que es diu Deserta i fosc. I bé, i ara sí que m'agradaria poder començar a ensamblar d'alguna manera les cançons que venen a continuació, que són cançons meues, però que tenen certa relació, almenys per a mi, amb la figura d'Estellés en un o en un altre àmbit. Abans parlàvem de com ell descriu tot la quotidianitat i com parla de la terra al final de la que ell ve. Hi va haver un moment en què també vaig voler poder escriure sobre la terra que jo considerava que era la terra d'on jo venia, allò que sentia que era casa per a mi. Quan veia les oronetes que volaven baix dels balcons, les nius de baix dels balcons, allò era casa. Quan veia l'aigua que caïa pels rius en els dies de ponenta, que pareix que aquesta calor no te la lleva ningú, allò també era casa. Quan veia caure les flors del baladre que pareixia que volien besar aquells rius, allò també era casa. Així que, amb vosaltres, aquesta terra. Miro al meu voltant i trobo pins d'alçada, troncs que em parlen d'anys i el bressol de la xitxarra. L'aigua brolla i calma el pont que aquest aire abraça, el baladre en flor que esclata al vest d'un reflex es llança. Una gota a l'escatilla i la fulla s'engalana, tocs d'argent lliurats per un raig que és fugitiu de l'alba. Xarararara, piterim-terim, tip-tot-terim, tirora-tatarai, mores i esbarzers festegen la figuera, ombra imprescindible pels bancals d'aquesta terra, gots d'esclat senceta en la dolçor que un mos de figa ofrena, un
balcó amb manissa blanca, collons pics que tenen fam. Atapit amb fang i palla, som al niu ben sostova. Mare, porta'ns per fardar i l'oroneta vola que te va. I que et sigui la pena com un espai secret de tu mateix des d'on és insòlitament no és l'enyor que marceix, no és l'enyor que marceix, sinó el cavall de serenor, la solitud entesa com un estat de les coses per entendre'n les mudances. El ritme és la bellesa. Com el mos en desig impregnat que al prendre la pruna fa regalimar, com el braç que ha costat remenar, sigui bon o ruïna la mar. Ai, si has navegat aquesta mar, eixint històries que saben a mi, i és que veig que apareixes i desapareixes en el moment oportú, que entre riures i més somriures m'aclame a tu, que em distreus en jocs de taula i sota taula, però sento dir-te que no ets tu el que veien els meus ulls. I avui que he pensat, i avui que he intentat, m'he adonat que ets un ideal, que el batec de les mans que em tocaven no em podien portar ni els estius ni els hiverns. I avui que he pensat, i avui que he intentat, m'he adonat que ets un ideal, que els teus llavis no em conten històries dels teus somnis d'amor i fracàs.
sovint que ha de matar-me un dia. Car el secret que gelosament guarde arriba més enllà del sentiment i el pensament l'ha habitat i poblat. No puc ja més, repetiria encara, però l'amor no em deixa mai cruel i em trobe a gust de sota el seu domini, sabent, com sé, que ha de matar-me un dia. Molt lentament, corcant-me a poc, la meua mort, mai espectacular, m'ha d'arribar d'una lenta creixença. Va madurant a les meues entranyes exactament com madura